Tú tocas después de mí y tú tocas después de él. ¿Preparado? El període de preinscripció a l'Escola Municipal de Música Xavier Barceló de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per a l'alumnat de nou ingrés per al curs 2025-2026 ha començat aquest dilluns 2 de juny i finalitzarà el dimecres 11 de juny. Fins aleshores, les persones interessades a apuntar-se als estudis reglats i no reglats que ofereix o a formar part d'algun dels seus grups instrumentals hauran de presentar les seves sol·licituds per internet, omplint i enviant el formulari que hi ha penjat a la pàgina web de l'Ajuntament o bé a l'adreça de correu electrònic que apareix en pantalla. El termini previst per a la formalització de la matrícula és del 16 al 25 de juny. Durant aquest període, els i les alumnes admeses hauran d'enviar el formulari de matrícula que hauran rebut, emplenant amb totes les seves dades i el comprovant del pagament de la matrícula al correu electrònic de l'escola. Els grups instrumentals que hi existeixen actualment a l'Escola Municipal de Música són d'acordions, de guitarres, de percussió i de piano, les bandes infantil i juvenil, les orquestres infantil i juvenil, el combo i el cor jove. A les famílies que es troben en situació econòmica desfavorida, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant els aplica uns preus reduïts perquè els nens i nenes empadronats al municipi puguin assistir a l'Escola Municipal de Música. Per beneficiar-se d'aquests preus els cal l'informe previ dels serveis socials del municipi.